Gaudium Esports i l'Ajuntament de Badalona estan treballant intensament per organitzar el Maratest, una prova atlètica de nova creació pensada per a tots aquells esportistes que s'estan preparant per la Marató de Barcelona. De moment, els organitzadors ja s'han reunit amb Guàrdia Urbana i els voluntaris de Badalona per acabar de tancar el traçat i els detalls necessaris per organitzar una cursa d'aquesta magnitud que convertirà Badalona en una ciutat pionera en la preparació de maratons. La intenció és la de que la Maratés doncs, també ens porti molts corredors de fora de la ciutat de Badalona a fer una miqueta de país, no? Aquí a Badalona. No ens oblidem que és la tercera ciutat més important de tot el territori català i que no tenia una cursa així en potència. Ara ha sortit la Badalona Running, la cursa del Dimoni al mes de maig, però nosaltres li volíem donar un caire diferent, perquè Badalona, a més està a l'àrea metropolitana de Barcelona, doncs té una part que és molt planera, que és tota la part, diguem, de sota l'autopista, i és justament aquesta la que dotem amb la Maratés. Són dues voltes, un circuit de 15 quilòmetres, que surten d'aquí darrere, justament del pavelló olímpic, i que se'n van per tota la façana litoral, arriben gairebé fins a Montgat i tornen un cop més aquí. Això serien 15 quilòmetres i un cop més seria la segona volta, 30 quilòmetres. Per a tots aquells que no vulguin preparar-se per a la Marató de Barcelona i pels que 30 quilòmetres són masses, l'organització del Maratés també ha preparat un circuit més curt, el de 15 quilòmetres, una modalitat de caire més popular, però que també pot servir als atletes que preparin una mitja marató. Tot i que el Maratés es celebrarà poques setmanes després d'una altra prova atlètica a la ciutat, el Badalona Running, aquestes dues curses, més que estorbar-se, són més aviat complementàries. Són proves totalment complementàries, tant la Maratés com la cursa de Badalona Running, ja que la cursa Badalona Running és una cursa de 10. Nosaltres, per tant, una cursa popular. La nostra és una cursa doncs, és més pensada per gent que porta uns mesos darrere d'un objectiu, que és fer la Marató de Barcelona o fer una marató a la primavera, i per tant doncs, és una part més del seu entrenament. La Maratés no és la fi, sinó que és una part del camí per arribar a la meta de la marató, és a dir, per arribar a la meta d'una prova de 42 quilòmetres. Per tant, una cursa de 10 i una de 30 no són per a nada, no són incompatibles, sinó que a més poden ser complementàries, perquè molta gent de la que pot fer la prova de 10, si està habituada a fer curses de 10, pot fer el salt a la Maratés només 3 setmanes després, amb aquesta prova de 15 quilòmetres, i després fer un altre saltet cap a la mitja marató. El Maratés de Badalona es celebrarà el proper 4 de març. La sortida serà a les 9 del matí i els atletes tindran un màxim de 4 hores per recórrer els 30 quilòmetres de la cursa.